Bé, suposo que la primera pregunta, com ha dit el moderador, és per què es diu Julià. O sigui, és molt senzill. O sigui, jo sóc segona generació, i ell correspon a la tercera generació. Els fundadors va ser el meu sogre i els germans Uc. El meu sogre es deia de cognom Dua Castella. Evidentment, si posem el nom Dua Castella amb uns autocars o posem Uc amb uns autocars, hagués sigut un nom una mica difícil de pronunciar i comercialment no hagués sigut gaire bo. Llavors hi havia un tercer company que es deia Julià. Aquest va començar amb ells també l'any 32, però al cap d'un temps s'ho va deixar perquè treballava molt i no es guanyava res. Llavors, ells, com el nom era comercial, van decidir continuar amb el nom de Julià i dient-se Autocares Julià. Bé, amb aquesta primera etapa jo puc explicar algunes coses que m'han arribat a mi per explicacions d'ells, però en realitat jo no ho vaig viure fins a l'any 72, 73, que vaig entrar a la companyia. Els fundadors, el senyor Dua Castella, Adelardo Dua Castella Rossell, ell en aquella època treballava a Can Soler i Mora, que era una empresa del que es deia Ultramarinos. El Uc Bosch, Santiago, també treballava allà a la companyia d'Ultramarinos. I l'altre soci, que era el Josep Maria Uc Bosch, aquest treballava amb el Banc Colonial, Banc Central. Llavors es dedicaven pels matins al treball que tenien i per les tardes comercialitzaven el lloguer d'autocars. En base a què? En base a buscar clients que li fessin falta un autocar per poder desplaçar-se per veure un evento de futbol o de teatre, el que fos, i ells buscaven un autocar, o sigui, feien purament d'intermediaris, d'agents comercials. Això va durar fins a l'any 36, quan va caure la Guerra Civil Espanyola. El desenvolupament del grup Julià va començar, diguéssim, d'una manera clara l'any 46, quan es va comprar la línia de Montserrat. 4 anys després va haver el Congrés Ecorístic, el qual va significar una quantitat de passatgers per pujar a Montserrat impressionant. Allò va ser el despegue econòmic del grup Julià, fins a l'extrem que hi havia una època, cap als anys 70 o 80, que es deia que si Julià perteneixia als monjos de Montserrat. O sigui, com a anècdota. I vam aconseguir l'any 1956 la primera línia internacional, de Barcelona a Perpinyà. Aquest va ser, amb el transport, el gran despegue econòmic de Julià, amb la línia de Montserrat, amb les línies internacionals, que després van anar creixent amb altres destins i concretament l'any 62 es va comprar una línia que era la de Barcelona-Frankfurt. Aquesta fàbrica de carrosseries, com deia abans que es feien carrosseries de fusta, es va cremar i es van trobar amb 10 autocars allà carbonitzats. I l'empresa anava a tancar i llavors els 3 socis van decidir comprar la fàbrica de carrosseries per acabar de fer els autocars i no perdre'ls. Es van aconseguir fer funcionar i al final, al cap d'uns anys, es van vendre l'empresa de carrosseries a Pegaso. Aquí voldria fer un moment de paro per ressaltar la figura d'aquests homes. O sigui, he parlat de coses que s'han aconseguit, que es van fer, però va ser a base d'un sacrifici brutal. En aquella època, brutal. Estudiaven amb tot el que podien.
però ja tenien una visió del que volien fer. O sigui, tenien unes idees molt clares. A l'any 48, o sigui, quan van acabar de comprar la línia de Montserrat, van fer un acord de socis. Això que ara està de moda moltes vegades, bueno, ara, perdoneu-me, fa uns anys està de moda. Ells, a l'any 48, van fer un acord de socis. I és textual perquè jo tinc l'original. O sigui, no és allò que estic parlant d'oïdes. Fins ara he parlat d'oïdes, però aquest document el tinc jo, el tinc guardat. Igual que els balanços de l'any 40, 41, 42, 43 i 44. Després ja van deixar de fer balanços. No sé per què, però van deixar de fer-ho. A l'any 48 van fer aquest acord i en el qual preveu què passaria si un soci se'n vol anar, si un soci no se'n vol anar, si mor, què fan a la seva descendència, qui té accés, qui no té accés. O sigui, perdoneu, però ja va ser un treball digne d'estudi. O sigui, perquè a l'any 48, amb totes les misèries que tenien, estaven pensant en això ja. Es van repartir les feines. El meu sogre, Adelardo Dua Castella, aquest es va fer càrrec de la part comercial i de la part, diguéssim, de relacions exteriors. L'Hug Bosch, que venia de la banca, aquest es va dedicar a l'administració. I el Santiago Hug, aquest es va dedicar a la part de taller i de treball amb els mecànics i amb els xòfers. O sigui, es van repartir les feines i ho van tot tindre molt ben estructurat. La companyia es va crear a l'any 56 com a societat anònima, però ells ja tenien un acord de socis de l'any. A l'any 70, o sigui, jo em vaig casar amb la meva senyora, filla única d'Adelardo Dua Castella, a l'any 68. 70 va néixer el meu fill i en aquest període comença a haver un problema amb els socis per la segona generació. O sigui, un dels socis tenia un fill que d'alguna manera anava al seu camí, anava al seu negoci i Julià era per ell un element per fer negocis a títol personal. Això no van estar d'acord els fundadors i va arribar, com el pare va defensar el fill i tota la família i tots els líos que s'organitzen en aquests casos, van decidir separar-lo del negoci. Separar-lo en el sentit que ells li pagaven el mateix sou que tenien tots ells i els beneficis els mateixos. O sigui, les condicions econòmiques no se li van alterar. L'únic que va fer és deixar d'anar al despatx i que el seu fill no entrés al despatx. Aquí obro un altre parèntesis per dir que amb la reforma fiscal que es va fer l'any 78, ja en període democràtic, li vam obrir una compta bancària. O sigui, fins a aquella època, el senyor Dua Castella, el senyor Hug Bosch, no tenien compta bancària. Tenien la clau de la caixa, això sí. Tenien assignat un sou mensual i ells obrien la caixa, agafaven 1.000 pessetes, feien un vale, deixaven allò i se sortien. No tenien compte bancària, ho tenien tot dins de l'empresa. A final d'any se sumava tot el que havien retirat ells, a l'inici hi figura l'acord de socis, retiraven en aquella època, el 48, 1.500 pessetes cada un d'ells. A l'any 70, que era quan jo més o menys veure, retiraven 30.000. I a final d'any la diferència del que havia gastat cada un d'ells se li posava en una compta i se li pagaven interessos. Tot era capitalització. Estaven totalment dedicats al treball. No
no sortien, no anaven a cap puesto, no hi ha fotografies d'ells. Bueno, passat aquest període de turbulència amb l'altre soci, ja més o menys arreglat, es va partir el grup en diferents empreses i nosaltres es va quedar el que avui forma el grup Julià. Bueno, els inicis del que avui és el grup Julià. Aquí es va plantejar ja, diguéssim, una situació de que ells van dir, bueno, això ho tenim que... El meu sogre va parlar amb mi de que, bueno, que ell tenia que prendre una decisió. Si continuar amb el negoci o bé retirar-se el mateix que s'havia retirat a l'altre soci, liquidar, vendre i sortir-ne. Llavors, amb la meva senyora vam estar parlant i vam decidir que jo deixaria el que estava fent, estava treballant de director financer en una companyia francesa i m'incorporaria a Julià. La meva incorporació va ser l'any 72-73. Vaig començar primer pels matins, no, a les tardes, i després ja em vaig incorporar a full time per deixar arreglat tots els meus assumptes personals que tenia. El meu fill tenia llavors 2 o 3 anys, no? I bueno, jo llavors en aquella època tenia 30 aproximadament, no sapams, i el meu sogre tenia 60-62. O sigui, va ser un xoc una mica fort, però tinc que dir que el meu sogre va ser molt, molt intel·ligent i va ser una transició molt suau, dintre dels termes de suaus. Però, esclar, no oblidem que ell venia d'una generació autodidacta completament, amb uns treballadors que eren companys d'ell de la guerra, molts, i hi havia una formació d'aquella època que era molt baixa, però tenien una pràctica impressionant, perquè havien fet de tot per aconseguir fer moure un autocar. Però, clar, tot això, penseu, ara ja parlo com a anècdota, que a l'any 77 o 78 vaig voler fer-li un arqueig de caixa amb el caixer. Es va presentar la dona, es va presentar tota la família, preguntant-li amb el meu sogre i amb el senyor Huc si havia alguna cosa contra ell. Clar, això de fer-li un arqueig de caixa mai se li havia fet. Que havien tingut diferències de que si no li quadrava perquè s'havien portat els diners, n'havien fet el vale, bueno, coses d'aquelles i les acaben al final arreglant. Però fer-li un arqueig de caixa, que en aquella època, al tindre les línies internacionals, teníem divises, teníem, bueno, efectiu a punta pala, però, o sigui, fer-li un arqueig de caixa va ser algo impressionant. Fins la família va intervindre. A partir d'aquí, nosaltres vam iniciar amb el fill, amb el Josep Maria Ufill, per desgràcia va morir ara farà 6 anys, vam iniciar un desenvolupament, però un desenvolupament molt condicionat, el poder posar peces del nostre tarannà o de la nostra formació a la gent que hi havia que venien de la tradició històrica dels fundadors. Va ser un xoc de cultures fort, no? Però a poc vam anar nosaltres incorporant gent i a poc vam anar creixent cap a altres costats. El fill de l'altre soci i jo teníem 30 anys i ells tenien 60. Ells encara estaven amb forces per tirar cap endavant i nosaltres dèiem, ojo amb això, mira això. Clar, va ser una època molt difícil. Però també molt interessant perquè encara es podien fer coses. Bé, des de partir d'aquí vam anar creixent
amb unes coses vam tindre sort, amb altres no vam tindre sort i l'únic que puc reafirmar és que ells tenien per damunt de tot un principi que era l'excel·lència amb el servei. Ha estat el punt que podem dir que vam ser l'única promotora immobiliària dels anys 70-80 que vam ser capaços de plegar perquè no sabien fer les coses bé. Bueno, les feien massa bé. O sigui, com havíem fet a l'edifici de Julià, un edifici de 30.000 metres quadrats, que pujaven els autocars fins a la segona planta, una bestialitat. Però ho feien tan bé que quan es va dedicar a fer vivendes també ho feien tan bé. Quan una paret no sortia recta, la tiraven a terra i tornaven a començar. O sigui, van ser anticomercials pel principi de serveis, de fer-ho bé i entregar-ho tot bé. Curiós, però va ser així. I també ens vam agafar els dits amb la venda de turismes i de vehicles industrials perquè eren un negoci que el que es venia és la marca del fabricant, no la nostra. Llavors nosaltres donàvem un servei que no estava valorat i també al final vam decidir sortir-ne perquè intentàvem fer les coses millor que la competència, però que evidentment no era rentable i vam tindre que oblidar-ho. D'aquí cap endavant hem tingut una etapa bona i una etapa dolenta. L'etapa dolenta se'ns va generar el 2003, però que ja la veníem arrastrant darrere amb dificultats, que va ser quan es van plantejar tindre que fer una suspensió de pagos d'Autocares Julià, Julià Tours i Immobiliària Duc, cada una d'elles per una cosa diferent. El resto del grup no va estar infectat, o sigui que vam aturar-ho aquí i fins i tot podem dir que hem sigut l'única empresa de serveis que va fer una suspensió de pagaments i va continuar cap endavant i vam pagar íntegrament a tots els acreedors. Això, avui en dia, continuem amb el beneplàcit de la banca per continuar cap endavant amb les nostres activitats. Però va ser una prova horrorosa. Hem sortit gràcies a la tenacitat del meu fill i de la meva filla, que van lluitar extremadament per poder tirar cap endavant perquè creien que l'empresa valia la pena i que mereixíem continuar cap endavant. I, com a últim acte que es va fer, diguéssim, important d'aquest període, ja li deixo ja la paraula al meu fill perquè té coses més interessants que explicar que les meves, va ser que el 2005 li vam comprar el 50% al fill, a l'Uc, que quedava, i ara tenim el 100% la família Dua Castella a d'ell. O sigui, que ara és empresa 100% familiar nostra. I jo tinc anècdotes viscudes de tots els colors. Hem estat amenaçats per l'ETA, hem estat amenaçats pel Grapo, a títol personal. Hem viscut una època de tots els signes que hi havia. Ells dos eren els primers que van treballar amb equip, perquè estaven un per davant en una taula i amb un telèfon els dos i parlaven simultàniament. O sigui, és la història d'unes persones que van fer una gran empresa. Entremig, escolta, pujades i baixades, patacades, però aixecar-se i continuar lluitant, aixecar-se i continuar lluitant. Això és d'admiració. I jo li estic a nivell personal. Bueno, nosaltres a casa, la veritat que de l'empresa es parlava molt poc. O sigui, la veritat que tant els avis com a casa els pares volien separar absolutament el que era l'empresa familiar de la relació a casa, amb la qual cosa a l'empresa poques vegades hi anàvem, mai vam treballar, jo vaig entrar a l'empresa als 29 anys, mai havia treballat a la companyia abans, ni tampoc ens parlàvem massa ni ens explicaven massa de la companyia. Era una manera es va decidir fer d'aquesta manera i els avis ho separaven molt. He parlat una mica de l'avi. L'avi era un tio dur, té un caràcter
brutal, o sigui, una energia tenien els dos espectacular, i feien un paper, el meu avi era el dolent a les negociacions i l'Hug era el bo, no? Es repartien aquell paper i ho feien de conya, no? Però a l'avi era un tio dur. Anècdotes meves personals, clar, jo era petit, no? Però quan ens vam casar, el meu avi, per exemple, com un exemple, ens va voler regalar la casa, no? Però ens la regalava en condicions. O sigui, ens va dir, no, yo te regalo la casa, pero con condiciones. Y aquí este es el contrato, y durante 5 años no puedes venderla, y no sé qué, no sé cuántos, a nombre tuyo. I, hòstia, va ser una mica el primer contacte amb l'àvia, jo, ja no era el abuelito, ja era el dictador, no? Allò, per exemple, a nosaltres ens va separar una mica la relació, perquè jo vaig dir, escolta, jo si me'l va regalar, fantàstic, però en condicions. Hòstia, què és esto, no? Bueno, pues fixa't com era ell, que veia així, pues entonces no te la doy. Ara, si em la donés ara, l'agafaria, encara que fos en condicions i, vamos, després ja faria, no? Però bueno, era un personatge. I jo crec que realment ells dos són el motor i el servei del que després va heredar el meu pare i el que era de tio. O sigui, ells realment eren genis, o sigui, tenen una visió dels negocis bestials. El que hem fet ha sigut gestionar el millor que hem pogut el que van deixar ells, i algunes coses han sortit bé, altres malament, però els genis van ser ells. Uns altres, sí, la meva germana que està aquí davant també, però no li agrada pujar al micro. Vam entrar el 99, arribàvem a l'empresa massa bé que no sabíem bé on anàvem, no? O sigui, empresa familiar, sí, tota la vida, gran, a molts puestos, però no sabíem massa bé què ens trobaríem, no? Vam entrar en l'empresa en un moment complexa, molt complexa. L'empresa havia fet una expansió molt important, ens havíem obert a Argentina, Mèxic, s'havien ficat molts recursos allà i vam tindre una sèrie de desgràcies que et poden passar a l'empresa, i no és per fer-ho ni bé ni dolent, sinó perquè això passa. O sigui, que l'empresa visqui 84 anys, jo no sé, estadísticament no sé quantes n'hi ha, però no m'estranya que hagin poques, perquè realment és difícil. Sí, atac a les Torres Gemeles, després va haver un correu d'Argentina que ens va enxampar moltíssims diners allà, i això ens va agafar en un moment de feblesa dels negocis. I realment ens vam trobar, havíem aterrat feia un parell d'anys, i en una situació d'una manca de recursos de tresoreria bestials per fer front als pagaments. Aquí també hi ha alguns empleats que ho van viure a les seves pròpies carns i poden donar fe. Va ser moments molt difícils. I va ser moments molt difícils familiarment, perquè al final jo diria que és una de les coses que diferencia una empresa familiar d'una que no ho és, que al final li poses possiblement més cor a vegades que servei, no? I al ficar-li tant cor, a vegades no et fa ser rigorós amb el que s'ha de fer. I a vegades el que s'ha de fer és dolorós. Llavors, en aquell moment, després de no vull dir discussions, però sí un any de familiarment veure quina era la millor manera de tirar endavant, vam decidir fer suspensió de pagaments. Clar, això per la família és molt dur. Sembla que no, però de tindre el prestigi de la teva empresa familiar, hi ha un prestigi social, si vols, de sobte fer suspensió de pagaments, sortir als diaris, Júlia, suspensió de pagaments, era una batacada molt forta. Però teníem la ferma convicció que es podia arreglar. Perquè hi havia negocis molt bons i n'hi havia de dolents també. Aleshores, teníem molt clar els que eren bons i els que eren dolents, i al final es tractava, retallar, treure el dolent, quedar-nos en el bo. I això que es diu fàcilment va suposar vendre aquest edifici que parlàvem abans de 30.000 metres que va construir els avis, el vam tindre que vendre. Vam tindre que desfer d'unes empreses més rendibles que teníem, que eren transport de línies internacionals, aquesta línia famosa de Frankfurt, en aquell moment ho vam tindre que vendre. Vam tindre que vendre part de lo molt rendible per amb aquells diners
poder fer front a una situació complexa. No? I ho vam fer, jo diria que amb una idea claríssima, que era de... Som una empresa de serveis, i una empresa de serveis es basa 100% en les persones, 100%. Aleshores, basat en aquesta convicció de que eren les persones a l'actiu que teníem a la companyia, el que vam fer és, en aquell moment eren 1.000 persones, de les 600 que es van quedar, o sigui 400 van sortir, es van quedar amb els 600 que realment creien que aquell projecte era viable, que creien que allò es podia aixecar i que tenien ganes de fer-ho. I la gent que vam incorporar, alguns d'ells estan avui aquí també, és gent que hi creia en el projecte, que tenia ganes de lluitar i que com a persones eren persones molt completes. O sigui, no buscàvem el contractar ni el millor expert en el sector ni el millor professional, no. Buscàvem bona gent, amb ganes de treballar en equip, i la persona amb la que t'aniries, ho hem comentat a vegades, no? Aquí volem contractar la persona amb la que m'aniria de viatge, la persona amb qui estaria en un sopar i que més agradables també. Aquest és el perfil que volem, no? Perquè després el sector s'aprèn. Tu pots aprendre de turisme, pots aprendre de transport, el que no aprens és ser una persona agradable, aprendre a treballar en equip i una persona la que et vingui de gust estar-hi. Aleshores, amb aquest plantejament es va fer tota la renovació interna de la companyia i totes aquelles acomiadaments que es van tenir que fer, i les incorporacions que s'han anat fent durant aquests anys van ser en aquesta línia, de contractar aquest personal, que jo crec que és la clau d'èxit d'ara. Avui això va ser un procés que va durar potser 8 anys. Durant aquell procés vam tindre inclús que vendre la casa on vivíem nosaltres, i aquests diners van anar a l'empresa. El compromís era total de la família. I vam dividir el grup en 3 grans divisions. Una era el transport, que era els orígens del grup, el que va començar l'avi, turisme, que és el que va continuar el meu pare i que és la divisió ara la més rellevant, i després una tercera pota, que era la part de busos turístics, que es va començar a Madrid el 99. Nosaltres vam recollir una companyia que ja era internacional, o sigui, el mèrit de la internacionalització no és nostre. Nosaltres, quan vam entrar a la companyia, ja teníem empresa a Argentina, a Mèxic i a Puerto Rico i a Andorra. I nosaltres al final vam dividir el grup en 3 grans divisions, que era transport, turisme i busos turístics. I on ens va semblar que hi havia una possibilitat de fer el que ja sabíem fer, que era el tema del bus turístic, vam replicar aquest negoci on vam tindre ocasió de fer-ho. Hem comprat una empresa a Austràlia, no fa gaire tampoc. Al final l'estratègia del grup ha sigut, escolta, el que sabem fer anem a intentar replicar-ho geogràficament on tinguem ocasió de fer-ho. Sense sortir del que sabem fer, perquè al final sabem fer 3 coses, transport, turisme i busos turístics, que al final és barrejar els turistes amb un vehicle. Avui en dia el grup estem a 10 països, estem a 40 ciutats del món, hi ha 1.600 persones treballant a la companyia i geogràficament molt diversificats, perquè el grup actualment a Espanya té el 47% de la producció, de la venda, i el 53% es fa a l'estranger. A veure, què faran ells? No ho sé què faran, la quarta generació. Jo, des de luego, i la meva germana també em consta, quan els ensenyem, anem pel carrer, veuen un bus i diuen, estos son de los malos. O sigui, ja diferencien cuáles son los buenos i cuáles son los malos. Sí que jo els explico tot el que puc explicar-li perquè et comprenguin, però, escolta, que anem a San Francisco, obrim San Francisco, ens anem de viatge a San Francisco. Obrim Miami, ens anem de viatge a Miami. Que anem a Londres, anem a Londres. A Roma, a Roma. Exacte. Els volem fer partíceps, al final estàs molt temps fora de casa
i inverteixes molt temps a l'empresa que no pots invertir a la família, que és on m'agradaria estar, al qual almenys vull que entenguin què és el que estic fent, no? I amb allò entendre que estic fent, al final és compartir amb ells el meu dia a dia i en què estem invertint el nostre temps, no? A partir d'aquí, què voldran fer ells? No sé, de moment la primera m'ha sortit psicòloga, o sigui que pinta malament. I la segona ja em diu que con lo que trabajas tú yo no quiero la empresa. O sigui que, bueno, tinc 7, o sigui que em queden 5 encara. O sigui, encara tinc alguna esperança i la meva germana té 2, o sigui que, bueno, jo espero que els de 7 que queden alguna enganxarem. Però si al final no volen, escolta, el que volem és que siguin feliços. Si són feliços a l'empresa, fantàstic. I si no, estaran al Consell i buscarem els millors directors per comandar la companyia, com estem fent ara. O sigui, nosaltres ara podríem no estar a la companyia i la companyia funcionaria. Ni molt menys depèn de nosaltres. Al final tractem de fer una mica de direcció d'orquestra, però tenim molts bons professionals que estan aquí avui amb nosaltres i que són els que estan comandant el dia a dia de la companyia. Llavors ells, escolta, el que vulguin fer, que siguin feliços i si acaben a l'empresa, estupendo, i si no, també. Al final, la nostra obligació és... Tenim 1.600 persones, 1.600 famílies que mengen de la companyia cada dia i hem de pagar unes nòmines cada mes i la nostra obligació és que puguin cobrar aquesta nòmina i quants més siguin, millor. I quan més negocis tinguem i més diversificats, més possibilitats tenim que això duri més temps. A partir d'aquí, amb què? Més països, dins del que sabem fer, haurem de continuar. I els que tenim, que siguin més rendibles. La marca Barcelona és brutal. Tu vas a qualsevol lloc i ets l'operador del bus turístic de Barcelona o de les activitats de la ciutat de Barcelona, és una bandera fortíssima. Evidentment, amb aquesta expansió, el poder anar amb la bandera, escolta, nosaltres estem operant al de Barcelona, ens ha obert portes a que ens escoltessin, almenys a que ens escoltessin. Inicialment, quan ja nosaltres, jo, segona generació, ens vam plantejar amb l'altre soci vam estar amb el professor Gallo de l'IES veient com ho podíem i vam muntar-ho d'acord amb les necessitats que en aquell moment va tindre la família Uc i la família Dua Castella. A partir d'aquí, nosaltres l'any 2000, per aquí, vam fer amb el Roca un altre protocol de l'empresa familiar amb una sèrie de punts quan ja estaven basant-se exclusivament com a empresa propietat de la família Dua Castella a d'ell, o sigui, quan ja era el 100% nostre. Protocol familiar amb el qual ens guiem. I a partir d'aquí, les mesures... Sí, nosaltres en aquest punt també tenim un consell on a més tenim 2 persones externes amb la qual ens reunim quatrimestralment i on revisem una mica, escolta, al final anem a passar examen, perquè al final com a empresa familiar pots caure amb l'error de pensar, escolta, com això és meu, si m'equivoco, escolta, això és meu, no? Com no volem que ens passi això, hi ha un consell i ens serveix a nosaltres per anar a passar examen. Al final, escolta, què vam dir que faríem, què hem fet, on vam dir que arribaríem, on hem arribat, quins resultats vam dir que aconseguiríem i què hem aconseguit. Això ho fem periòdicament i suposa un esforç i una obligació que nosaltres mateixos ens plantegem. Les decisions les prenem bastant consensuadament i quan no discutim fins que trobem un consens. Però sí que hem sabut separar molt bé la governança de l'empresa familiar amb la relació familiar perquè una cosa no em va ni l'altra, que com deies no és gens fàcil. I respecte a la companyia, al final evidentment tenim
tenim certs KPIs que nosaltres controlem de cadascun dels negocis per veure si a nivell negoci i marges operatius la rendibilitat és més gran i va en línia del pressupostat. Evidentment, l'EBITDA és una altra mesura molt rellevant i la valoració de la companyia. Al final tractem de fer una valoració anual de la companyia per veure, escolta, això val més o menys del que valia abans, que és una mica les línies que ens va marcant el futur.